uns anys i llavors li vaig voler dedicar al programa. Amanece Pyongyang en una jornada cualquiera. No, jo crec que clarament ja s'ha fet fins i tot una paraula, que és l'infoentreteniment. Hi ha cada vegada més aquesta idea del periodisme més com una mercancia, o sigui, més com un negoci, o més com no servint al ciutadà i no servint a la societat, que és el seu objectiu, sinó servint a determinats grups o determinats interessos, fonamentalment més econòmics que polítics en aquest moment, i per tant, esclar, hem de lluitar contra això perquè vol dir que estem desvirtuant aquesta qualitat de compromís, de responsabilitat social i de treballar pel bé de la majoria, que és el que han de fer els mitjans de comunicació. No, alternativa rotundament no. Ara, absolutament importantíssim, és a dir, aprofitar l'eina que tenim, que és una eina fantàstica, per tenir més accés a més fonts d'informació, això és positivíssim. O sigui, perquè, com has dit, moltes coses ens han arribat per via de telèfons mòbils, etc., que si no mai les haguéssim sabut. Ara, ojo, mai podem considerar que això és periodisme. És a dir, això ha d'estar després filtrat, en el bon sentit de la paraula filtrat, és a dir, per contextualitzar, confirmar, constatar, és a dir, per professionals, perquè si no seria com parlar de medicina ciutadana. És a dir, és fantàstic que per internet sabem aquesta malaltia, l'altra, què passa si tenim un infart que hem de fer-lo primer, tot això és fantàstic. Ara, si ens hem d'operar del cor, ens ha d'operar un cirurgià. Doncs és el mateix, no podem parlar de periodisme ciutadà com a alternativa absoluta, però sí que podem parlar com a eina complementària d'un extraordinari valor i que els professionals hem de tenir molt, però molt en compte. A mi em sembla que és més important, i això lliga amb el títol de la xerrada d'avui, sembla que sigui més important fer espectacle, més aviat que informació. Hi ha com una estètica, diguem, cinematogràfica en aquest moment de la cobertura. És difícil, però jo crec que ho hem d'intentar aconseguir explicant-hi a la gent el que passa, perquè és cert, hi ha una responsabilitat per part dels poders polítics, dels poders econòmics, de les empreses periodístiques que no estan interessades en fer excel·lència informativa, dels propis periodistes que hem entrat en aquest joc d'una manera o de l'altra, uns més i els altres menys, però està clar que hi ha una societat que està molt anestesiada. O sigui que hauria de potenciar aquesta idea de que ha de ser crítica, ha d'exigir una bona informació, i els grecs ja ho deien, o sigui que s'ha d'escollir entre descansar, és a dir, no fer res, o ser lliures, perquè la llibertat no te la regalen. Per tant, per defensar els drets propis has de saber el que passa, i per saber el que passa has de tenir una premsa independent i una premsa de servei, i això requereix un esforç, també, és a dir, que tens dret a la bona informació, però tens obligació de tractar de lluitar per exigir aquesta bona informació. A veure, jo soc molt optimista perquè sempre ho soc, però crec que canviarà molt, estem en un moment de canvi de models de moltes coses, no només del periodisme. El periodisme no és un fet aïllat, sinó que respon a una crisi generalitzada de tot tipus i que tots sabem de què estic parlant, que no és només econòmica, sinó moral, fi de valors, etc. Hi ha moltes coses que han de canviar i, evidentment, el periodisme també. Aleshores, aquest periodisme, ja dic, soc optimista en el sentit de que els mitjans convencionals, diaris, teles, això ho tindrà molt difícil per anar enrere, perquè ja està bastant perdut. Però crec que, per exemple, la tecnologia ens permet tenir altres vies, altres suports, i a mi no m'importa el suport, em farà pena que no poder llegir un diari de paper, però no m'importa, el que m'importa és el contingut. I per tant crec que hi ha moltes altres formes de poder arribar al ciutadà i que el ciutadà s'acostumi, aprengui a com buscar informació de qualitat, perquè tampoc és fàcil.